Sabies que les eleccions del 12 d'abril de 1931 a Quart de les Valls donaren una contundent victòria a les candidatures republicanes, inaugurant el primer període democràtic del segle XX? Sabies que la compra per al poble de l'Església Vella, actual Casa de la Cultura, es materialitzà durant el període republicà per 400 pessetes? Sabies que alguns carrers del poble van canviar de nom a l'arribar la República? Que alguns d'ells encara es mantenen, com és el cas del carrer Doctor Berenguer? Igual que el carrer Cirilo Amorós, tots dos canvis celebrats amb música pels carrers? Sabies que al Llavanet municipal es realitzaren unes obres necessàries per a evitar focus d'infeccions i incomoditats? Sabies que la font de la plaça Major va proveir d'aigua del Codobal a la població i va ser l'obra més important realitzada durant aquest primer període democràtic?